Els cultius agrícoles exigeixen molt de treball, ja que, a més de créixer després d'un lent procés, necessiten cures específiques fins a arribar a convertir-se en una activitat productiva. A la nostra comunitat hi ha molts cultius autòctons que s'han convertit en una entitat per si mateixos, com són els cítrics. El sector citrícola representa prop del 50% de l'activitat agrària de la comunitat i s'enfronta a una gran competència en el mercat, la qual cosa obliga a l'agricultor a reduir els preus d'un producte d'alta qualitat. Per ajudar a canviar esta tendència, l'Institut Valencià d'Investigacions Agràries estudia l'obtenció de noves varietats i patrons de cítrics. L'objectiu d'aquestes investigacions és desenrotllar noves modalitats de taronges, mandarines o llimes que permeten a l'agricultor diversificar la seva oferta i evitar la concentració temporal de la producció en el mercat. Així, l'agricultor aconsegueix allargar les collites i el govern valencià pot impulsar més campanyes amb varietats cítriques que maduren en períodes diferents. La citricultura española está basada en unas variedades que han estado enquilosadas en el tiempo. Durante mucho tiempo siempre han sido las mismas, pero hoy día existe una competencia brutal y el sector lo que quiere es que existan nuevas variedades que tengan unas características que sean de mayor interés para el mercado. Nosotros hace como unos 20 años iniciamos un proceso de obtención y selección de nuevas variedades en el que nos propusimos dos objetivos principales. Uno, conseguir variedades sin semillas, que era lo que el sector nos estaba demandando. Y dos, conseguir variedades que se alargaran en el periodo de recolección. Pues hemos seleccionado unas, en principio tenemos como dos variedades que cumplen este objetivo. Una de las variedades se extiende como 20 días antes del periodo de recolección de las variedades que tenemos y la otra puede alargar su periodo hasta probablemente 2-3 meses después del periodo normal. Líbia estudia les possibilitats de retardar o avançar la maduració de varietats noves i ja existents, però a més, intenta obtindre patrons que milloren la qualitat de la fruita i que s'adapten a les condicions dels nostres sols. S'aconsegueix, d'esta manera, que els arbres siguin més resistents a la salinitat i més tolerants amb la sequera, una aportació molt útil per als agricultors de la província d'Alacant, que solen tindre problemes amb el rec i, en conseqüència, també amb les seues collites. Estos patrons es creen a partir de l'experimentació i anàlisi en laboratoris, unes anàlisis que més tard s'apliquen agronòmicament en els camps d'experimentació i, finalment, es traslladen als cultius de tota la comunitat. En principio lo que hacemos es que las variedades que ya son consideradas óptimas somos capaces de, mediante irradiación, modificar algunas de las características que tiene. De manera que si esta variedad tiene un cierto interés pero produce semillas, pues a lo mejor nosotros con esta tecnología le quitamos las semillas. Básicamente lo que conseguimos es una variedad con las características óptimas que tenía antes, pero sin semillas. También podemos retrasar el periodo de maduración o cambiar algunas características internas, como sea la acidez, como sea, por ejemplo, los azúcares, como sea el tamaño del fruto, el aspecto que tenga. El govern d'Alberto Fabra és conscient de la necessitat de l'agricultor d'obrir noves possibilitats de mercat. Per este motiu, dona suport i intensifica les ajudes del programa d'obtenció de varietats que es desenrotlla des dels centres de Líbia. A través d'este institut, la Generalitat aconsegueix mantindre un catàleg actualitzat de mutacions espontànies i de noves varietats.